Terra sense aquest barri, sense Benimaclet. I no es podria entendre Benimaclet sense el Centre Social Terra. Pels seus espais han passat i han crescut molts projectes i molts projectes musicals, com el d'Obrim Pas, com el de la Gossa Sorda, com Auxili, com Zoo, com La Raïz i tants altres. Moltes gràcies per tot, companys i companyes del Terra, per molts anys més. Que visca Benimaclet! Que visca el País Valencià! Que visca el Terra! I que visca la Terra!